És obvi que la situació pandèmica de la Covid també està influint i està afectant a l'esport de casa nostra. Veurem què passa també a la represa de les competicions. L'aturada segurament anirà bé a molts equips, però us explicarem, òbviament, a la represa de les competicions què és el que passa, com s'acaben jugant aquests partits. En un cap de setmana ho vam viure, el derbi de Lliga EVA Club Bàsquet Valls, Club Bàsquet Salou, a través de TAC12 el vam explicar, el vam viure, el vam gaudir, el repassarem també. Parlarem també amb Berni Álvarez, entrenador del CBT, i la derrota aquesta, l'última de l'any davant l'Olivar. També parlarem del Salou de Futbol Sala i la seva nova victòria, de l'empat de la Unió Esportiva Valls, i avui culminarem el dorsal amb un altre protagonista. Veníem de la setmana passada de parlar amb un àrbitre d'ACB i avui ho farem amb un àrbitre de la Lliga de Futbol Professional, de primera divisió de futbol, un àrbitre de casa nostra. Vinga, va, comencem el dorsal, l'últim del 2021. Parlàvem, òbviament, d'aquesta pandèmia. No s'escapa tampoc l'esport de casa nostra, dels positius, de molts partits, òbviament, que tampoc s'han pogut ajornar a causa d'algun d'aquests positius. Més enllà d'això, un cap de setmana, com dèiem, intens, amb molt de bàsquet, de qualitat, i algun que vam poder viure el partit, en aquest cas el derbi de Lliga EVA, un altre dels derbis. Veníem de viure un Salou CBT, en aquest cas. Vam viure el Joan Avellar, un Club Bàsquet Valls, Club Bàsquet Salou, que ara repassarem. I una Lliga EVA que es posa emocionant. Si algú preveia que aquesta Lliga EVA tindria algun líder destacat, doncs anava ben equivocat. Un partit, el del Club Bàsquet Valls, 66-79, Club Bàsquet Salou, que es va viure el Joan Avellar. En canvi, derrota en aquest cas del CBT davant l'Olivar, 69-76, una Copa Catalunya en aquest cas, en els partits de CB Valls i TGN Bàsquet, que no es van jugar. Mirem la Lliga EVA, la classificació encapçalada en aquest cas pel 9-2 de l'Olivar, seguit de Club Bàsquet Valls, tot i la derrota amb 8-3, i un CBT també amb aquest 8-3 quart a la classificació, i Club Bàsquet Salou després de la victòria amb aquest 7-4. Una Lliga EVA que es posa interessantíssima i que veurem, òbviament, com es reprèn després d'aquesta aturada nadalenca. Imatges ja del Joan Avellar. Marxem cap allí perquè dissabte vam tenir partit, vam tenir derbi de Lliga EVA que vam poder viure amb la companyia del Xavi Sacall. Partit molt intens pels dos conjunts, on va dominar en tot moment, en tots els quarts, el conjunt de Jesús Muñiz. Bé, amb aquest bàsquet d'Artur Alaminos, figures destacades, les de Marcus Vinicius amb 15 punts, CJ Barksdale amb 18 punts, un partit amb un 17-23 al primer quart, 17-16, 15-17 i 17-24. Partit molt intens que no es va decidir, això és veritat, no es va decidir fins a l'últim quart. Aquí veiem aquesta cistella de David Lores. No es va decidir el partit fins a aquest últim quart, dèiem, d'un xoc intens, d'un Salou que segueix marcant el ritme, que venia amb confiança de la victòria de la setmana passada davant CBT. Un Valls, però hem de dir també que va igualar el ritme intens que va interposar el conjunt de Jesús Muñiz, amb un Gonzalo Baltà també platòric, més enllà d'aquesta figura de CJ Barksdale, aquest triple que veiem de Marcus Vinicius, que intentava lligar el Valls en cada avantatge que el Club Bàsquet Salou intentava agafar en una pista complicadíssima. Veurem què passa en aquesta represa de les competicions, on el Valls rebrà el Barberà a casa, i en aquest cas el Salou, que visitarà a la represa, això ja, quan passi aquesta aturada nadalenca, a l'Olivar, una de les pistes, com dèiem, molt complicades. De fet, del partit en parlaven els dos tècnics, Jesús Muñiz i Oriol Pozo. Valoració d'aquesta derrota per part del Valls, el mateix Oriol Pozo, escoltem-lo. No hem estat capaços de tenir 40 minuts de màxima concentració. És cert que la falta d'encert ens ha perjudicat moltíssim, hem tingut situacions obertes, amb tirs còmodes tota l'estona, és a dir, estàvem trobant les opcions
que ens podien funcionar, però bé, quan no ets capaç d'anotar ni un sol tir obert, amb cap oposició, falla sota la cistella, falles tirs lliures, al final és molt complicat. I per a nosaltres era una oportunitat important per pues, a enganxar-nos de lleno en el grup d'arriba. ¿No? L'inici que tuvimos ha sido, bueno, en cuanto a resultado, no ha sido todo lo que nosotros deseábamos, y sí que venimos en una buena dinámica, ¿no? Y yo creo que hemos aprovechado esa dinámica para sacar este partido. Parlant, òbviament, d'aquesta victòria, Jesús Muñiz, de la derrota en el cas d'Oriol Pozo, parlem dels moments dels dos equips, com arriben a aquesta aturada, doncs també en parlaven els dos tècnics, un més content, òbviament, que l'altre. Escoltem-los. Aquest camp ha de ser un fortí per nosaltres i un avantatge, i els partits que estan sent més claus darrerament està sent més un hàndicap, gairebé, perquè no som capaços d'alliberar-nos d'aquesta tensió que tenim, els tirs doncs, no els tirem amb confiança, llavors crec que és més un tema de treure una miqueta més de caràcter, ser més equip, crec que el Saló ha estat més equip que nosaltres, tant la seva banqueta com la gent de la pista han estat més units que nosaltres, i això s'ha reflectit en un partit que crec que les forces estaven igualades, crec que el plantejament dels dos equips ha estat bo. L'equip atrás està molt sòlid i creiem que és la clave, ¿no? Que hi ha una solidaritat en defensa important i en atac bueno, estem compartint molt bé el baló. I això era el que passava el Joan Avallar. Marxàvem cap a la pista del Serrallo, on dissabte va caure el CBT 69-76 davant l'Olivar, un conjunt blau. Sempre per darrer el marcador, sí que és veritat que es va igualar el partit en aquell 35-35, que podria preveure que el CBT en aquell moment pogués agafar una mica de avantatge, però el xoc que se'l va emportar el filial, en aquest cas del Saragossa, un conjunt complicadíssim, un Olivar amb molta qualitat i un CBT encara marmat. Orion va arribar pels pèls, tot i ser un dels jugadors més destacats, amb 17 punts, a mig gas, el mateix Orion, ara parlarem amb Berni Álvarez. Veiem imatges també un Olivar molt potent, líder de moment d'aquesta Lliga EVA després d'aquesta victòria, un partit amb un 17-25, 20-19, 19-17 i 13-15. 15 de gener, la data d'aquesta represa on el CBT rebrà el Sant Cugat. Veiem en imatges un dels homes destacats també d'aquest Olivar, Adai Mara, 16 anys, tot una torre, un dels jugadors amb més qualitat d'aquesta plantilla i segurament un dels jugadors que donarà a parlar en categories superiors. Un CBT doncs, que tanca aquest 2021 amb una derrota i amb qui volem parlar és amb Berni Álvarez, que és el seu entrenador. Berni, entrenador, com estàs? Benvingut de nou al Dorsal, com sempre. Bon dia. Perdona que estava aquí mutat. No, tranquil, tranquil. Parlàvem d'aquesta derrota, l'última del 2021 contra l'Olivar. Sensacions una mica, Berni, de com va acabar l'equip en aquell partit i com tanca aquest 2021? Bueno, a nivell a partit de dissabte jo crec que van fer un bon esforç, no? No es va arribar al físic segurament per les setmanes que portem, per als jugadors tocats, pues perquè Orion no va entrenar tota la setmana, la primera vegada que trepitjava la pista era el dissabte. Jo crec que van fer un partit correcte en defensa, però que en atac vam tenir bastanta poca fluïdesa i no massa encert, no? Sobretot des de la línia de 3, com acostumem a ser un bon equip. Bueno, jo crec que hem arribat a un final de primera volta molt justes de forces, no? La recaiguda de Víctor i les lesions les últimes setmanes ens han tocat una mica, però amb una feina molt bona, perquè l'equip és molt jove, molt nou, i estem competint sempre, i estem a dalt de la classificació, i els jugadors, a més, van creixent, que segurament sigui l'objectiu primordial d'aquesta temporada, no? Ara parlaves, Berni, arriba aquesta aturada en l'elenca. Imagino que també positiva que arribi per això, bàsicament per recuperar efectius i fer una mica de reset, no? Sí, sí, per nosaltres ens va molt bé, la veritat, parar relativament, perquè seguirem entrenant aquesta setmana, donem uns dies de descans, però amb un treball físic que s'emporten els jugadors, però sí que el nostre nivell d'entrenaments havia baixat molt per culpa dels tocats, no pots apretar tant, has d'anar molt en compte, i el fet de dosificar molt les càrregues amb un equip tan jove que necessita entrenar molt de ritme, doncs ho hem patit aquests tres últims partits, diria jo, tant el del CS, tot i guanyar, com el de Salou, com Olivar, no? Parlaves d'una figura i és la de Víctor Vinós. Orion va arribar a mig gas, però també és important un jugador com Víctor. Et preocupa, Berni, com està ell? Bueno, em preocupa primer per ell, perquè ell té moltes ganes de jugar, té moltes ganes de tornar a trobar-se bé dins de la pista,
I tot anava molt bé, però després de reaparèixer dos partits, doncs, bueno, va tindre una altra lesió que no té a veure res amb la que tenia, amb l'altra cama i amb una situació totalment diferent a la que va patir l'any passat. I això també li ha provocat una mica, bueno, de, a nivell mental, d'inseguretat, no? Però, bueno, l'hem d'ajudar el màxim possible i hem d'esperar que després de Nadal intentar que estigui ja amb nosaltres, perquè realment és segurament junt amb Orion el jugador més determinant que tenim en atac. Dels exteriors, sens dubte, el jugador més desequilibrat dels que podem tenir, i esperàvem tenir-lo a partir de la jornada 4 o 5 i, bueno, no l'hem pogut tenir pràcticament tota la primera volta, i això és un hàndicap molt greu, molt, molt gran, no? Tot i així, hem competit molt bé sense ell, que també és una de, té molt de mèrit, doncs, tant pel Gerard com el Marc Buscail, com el Christian, com el Yuri, que són els jugadors que ocupen la posició que ell ocupa o podria ocupar, i bueno, i han competit molt bé i ho han fet molt bé, però el necessitem. És una realitat que necessitem la capacitat ofensiva del Víctor. Començar aquest dorsal Berni fent una mica o focalitzant-me, millor dit, no?, amb la situació pandèmica. No sabem què passarà després d'aquesta aturada nadalenca. No sé si preocupa a nivell general, de tots els equips, de què passarà amb el devenir d'aquesta Lliga EVA, perquè segurament la situació potser és més delicada, no?, que la que estem vivint ara a nivell competitiu. Sí, ens preocupa, evidentment. Nosaltres hem tingut una setmana amb molta incertesa sobre si podíem jugar o no el partit, perquè l'entrenador d'Olivar havia donat positiu, perquè fins a 4 jugadors del CSE, que era l'equip que havia jugat contra ells la darrera setmana, havien donat positiu, i estar amb aquesta incertesa no ajuda a treballar el dia a dia, no? Sabem si jugaràs, si no jugaràs, si donaràs, si tindràs un positiu a l'equip, tot això no ajuda gens. Tenim l'experiència molt dolenta de l'any passat, molt dolenta, que ens va matxacar la temporada, quan vam tenir que estar parats pràcticament un mes i deixar de competir molts partits. I, bueno, estem una mica preocupats, estem preocupats del que pot passar. Hem de seguir ara, ser molt curosos ara, veure què diu també la federació, veure com evoluciona tot i, bueno, intentar fer les coses el millor possible perquè pues, pugui tirar endavant la competició, no? Però que ara mateix es preocupa és una realitat. Deixem que torni a Olivar, perquè parlàvem d'una figura important, hi ha molts jugadors amb molta qualitat, però l'altre dia per la pista del Serrallo, el CBT, va passar aquest noi a Dai Mara. Què tal, Berni? Com el vas veure? És un dels jugadors amb més qualitat, sens dubte, no? Bé, és un jugador molt... un pròspect de jugador espectacular. La seva pinta és de les poques... Són jugadors que surten a nivell físic molt, molt de tant en quant. Jo des de segurament Pau Gasol no he vist un jugador amb aquesta mobilitat, capacitat per jugar amb la pilota, passar la pilota amb aquesta edat i amb aquest tamany. I això és molt difícil de trobar, perquè al final gent relativament amb una alçada normal, o fins a avui en dia, fins als 2'8, 2'10, pots trobar i se'n troben, però d'aquesta arribar pràcticament al 2'20 sense parar de créixer encara, i amb aquesta capacitat, doncs, fa la meva il·lusió i la sensació de que estem davant d'un jugador que, si tot va bé i físicament evoluciona correctament, doncs pot marcar també una època amb el bàsquet espanyol, no? Bé, una última, Berni, per tancar, perquè és l'últim dorsal d'aquest 2021. Una mica un desig, no sé si a nivell competitiu, a nivell personal, però una mica un desig d'aquest 2022. Salut, ara mateix, només salut, la veritat. Primer pel tema del Covid i per la gent en general, no només per la gent d'esport, que puguem tirar endavant amb una certa normalitat. I després també salut esportiva, perquè nosaltres ara mateix la necessitem, no?, per aquests jugadors que et deia tocats, per el que faltarà de temporada, i que puguem, bueno, que els resultats siguin els que siguin, marcant-nos l'objectiu nostre, sobretot de formació i de consolidació dels jugadors com a futur del primer equip del CBT, però que sigui dintre d'una situació normal, no? Que les lesions no es condicionin el dia a dia per treballar i que, bueno, i que puguem tenir un final de temporada normal, entre cometes, a nivell tant de salut esportiva com de salut pandèmica, per dir-ho així. Berni Álvarez, entrenador del CBT, està tot ple, com sempre, que hagis passat pel dorsal. Una abraçada i bona entrada d'any. És dir-ho aviat, però bona entrada d'any. Gràcies, Berni. Igualment a vosaltres, que tingueu una bona entrada d'any. Gràcies. Gràcies al Berni Álvarez, entrenador del CBT, que copsava amb aquesta derrota, malauradament, contra Olivar. Nosaltres fem una petita pausa i tornem, amb més informació poliesportiva, amb futbol, amb Valls i amb protagonistes. Fins ara.
Després del bloc del bàsquet, més actualitat poliesportiva, en aquest cas amb el vòlei, amb el futbol sala, amb l'hoquei, resultats d'aquest cap de setmana. Quan veiem amb imatges un Sèvol Torredembarra davant el Sabadell que no es va disputar aquest partit. En aquest cas, el Sant Pere i Sant Pau, no és el Sèvol que veieu en imatges, el Sant Pere i Sant Pau que reprendrà la competició el 15 de gener, ja descansava el conjunt cooperativista i ho faran el partit davant el Saire. Pel que fa a la tercera divisió del futbol sala, ara veurem imatges. Salou 5, Sant Sadurní 2. Bona acabada d'any per part del Salou, en aquest cas la represa de les competicions també la copsarem. I una nacional de catalana d'hoquei amb aquesta derrota del Vilaseca 3-7 davant l'Igualada, que trinca una ratxa de 5 partits consecutius, amb victòria, una bona ratxa de l'hoquei que perd en aquest cas el liderat, com veiem ara les classificacions. Una tercera de futsal amb el Salou, tercer classificat, acabat aquest any amb 22 punts. En Superliga 2, més enllà del futbol sala, el vòlei Sant Pere Samau tercer amb 22 punts, un Sèvol Torredembarra 5è amb 15 punts. I en aquesta nacional catalana d'hoquei, com dèiem, el Club Hoquei Vilaseca, que acaba amb 13 punts aquest 2021 i lluny d'aquestes places d'accés a l'hoquei plata després d'aquesta derrota i de trencar la ratxa. Ara sí, marxem cap a Salou, en aquest cas no al Salou Centre, sinó a Salou Ponent, al pavelló, amb un Salou que s'imposava per 5-2 davant el Sant Sadurní, acabant per la porta gran aquest 2021, i amb un partit on no va tenir discussió possible perquè el Salou es va imposar amb aquests 3 primers gols que veurem. 2 primers a la primera meitat, el 3-0 que va arribar a la segona meitat, un dels partits indiscutibles pels de Manel Hidalgo, que es van imposar amb gols d'Emilio Utrera, Brian Serrano, David Lozano, Marc Fornés i Rubén Castaño. Un Salou que veiem com retallava distàncies, en aquest cas el Sant Sadurní, però que ràpidament tornaven els de Manel Hidalgo a posar un altre gol al marcador. Aquí veiem una altra d'aquestes accions que acabava, òbviament, amb aquest gol, amb aquesta opció ofensiva que tancava el partit còmode, en aquest cas, pels de Salou. Aquest és un dels últims penals per part del Sant Sadurní per, almenys, maquillar una mica el resultat. Això pel que fa al futbol sala, que acabava amb aquest Sant Sadurní, provant o intentant almenys escurçar més distàncies. Un Salou, en aquest cas, que tornarà el 5 de gener davant el Solsona, 15 de gener davant el Solsona. 15 de gener, visitant la pista del Solsona, com dèiem, i del futbol sala al futbol, perquè a primera catalana empat a 0 de la Unió Esportiva Valls davant el Tàrrega. Ara també veurem imatges, equip colista d'aquesta classificació al Tàrrega, un empat que sap a poc, els de Manel Cazorla. Classificació d'aquesta primera catalana que l'encapçala el Vilanova amb 23 punts i una Unió Esportiva Valls sisena amb 15 punts. Veurem, aquests 5 empats consecutius, 5 partits sense trobar la victòria als de Manel Cazorla. Marxem en aquest cas cap al camp Joan Capdevila de Tàrrega, amb un partit igualat, sense masses accions, per part dels dos conjunts. A pilota aturada algunes, veiem el Valls de negre. Això sí, els de Manel Cazorla són el conjunt que vesteix de negre en un partit amb poques accions per part dels dos conjunts. Aquí veiem alguna de la Unió Esportiva Tàrrega, en aquest cas un Tàrrega que a casa tampoc es pot deixar més punts. Ni menys, no es pot permetre ni un empat. Un Valls que ho provava amb aquesta acció centrada des de la dreta, alguna per treure-li petroli als de Manel Cazorla, i que acabaria jugant, en aquest cas, amb un jugador més per expulsió del Tàrrega a les acaballes del partit. Coés amb 10 punts el Tàrrega, que havia també d'aconseguir o d'intentar aconseguir aquesta victòria. Demà el Cazorla, com diem, que fins al 15 de gener no jugaran, també descansaran, en aquest cas, un Valls amb 15 punts en 11 jornades, 6è a la classificació. Més accions d'aquest partit que acabaria, amb aquest xut també allunyat per part del conjunt local, i que la majoria d'accions del partit s'esdevindrien a pilota aturada. Això pel que fa a primera catalana. Més imatges, en aquest cas, la que ens deixa el cap de setmana, els resultats de segona catalana. Ara veurem les classificacions i les resultats. Segona catalana, un Vilaseca que aconseguia la victòria a un complicadíssim camp del Riudoms, 1-3, Pobla B9, Bonavista 2, els equips també de la televisió Montblanc 2, Roda de Barà 6,
Altafulla, que queia derrotat al camp de la Canonja, i empat a 0 entre la Floresta i el Morell. La segona catalana en aquest grup vuitè, encapçalada en aquest cas pel Redis, amb 30 punts, i els equips del territori a la part baixa, vuitè el Montblanc amb 15, novè el Vilaseca amb 13, desè la Floresta amb 12 punts, onzè l'Altafulla amb 11 punts, i tanca aquesta classificació el Bonavista, que no ha aconseguit puntuar encara en aquesta segona catalana. D'aquí a la tercera catalana, al grup 2, perquè el Icomar, que aconseguia una victòria 0-2 al camp del Marina, el Clamclà també s'imposava a casa 1-0 davant l'Espanya Canonja, un Racing Hospitalet, en aquest cas Hospitalet Racing, que no es va disputar, i un Saló, que aconseguia la victòria 1-3 davant l'Escola Sant Pere i Sant Pau. Aquest grup 2 de tercera catalana, encapçalada pel Salou amb 31 punts, segon el Campclà amb 28. Per sota, novè, el Racing Bonavista amb 18 punts, l'Icomar 13 amb 11 i l'Escola Sant Pere i Sant Pau amb 7 punts. Si mirem l'altre grup d'aquesta tercera catalana, trobem una victòria contundent del Sant Salvador 5-0 davant el base Pallaresos, un Torredembarra que queia al camp de l'Arbós 2-1, un Torreforta i un Segur que empataven a 1 i també empat entre el Constantí i l'Atlètic Valls 0-0. Tercera catalana, aquest grup 3, encapçalat per l'Arbós amb 31 punts, un Torredembarra tercer amb 28, Torreforta també, en aquest cas 6 amb 21 punts, Sant Salvador 7è amb 19 punts, Constantí 9è amb 16 i l'Atlètic Valls, que és 13è amb 10 punts, per sobre encara d'aquestes zones de descens. I després de repassar resultats i classificacions, protagonista d'avui amb un noi que és tarragoní, que és molt jove, de fet no va néixer aquí, però de ben petitó, que està al barri de Sant Pere i Sant Pau, i que amb 14 anys ja va començar a arbitrar. I això l'ha portat a ser un dels àrbitres, si no l'únic, és l'únic, de fet, més joves d'aquí de Tarragona, l'únic que està xiulant a la primera divisió. És assistent, ara ho parlarem amb ell, perquè el tenim aquí al costat, i és el Julián Villaseñor. Julián, com estàs? Benvingut al Dorsal. Bona tarda. Escolta, 26 anys, ara ho dèiem, ets molt jove i ets assistent, però a veure, explica'm una miqueta com vas començar, però, en el món de l'arbitratge. Bueno, mi padre empezó, era árbitro de siempre, sí. Con 14 años empecé a arbitrar, siempre lo vi a arbitrar cuando tenía 10-12 años, lo acompañaba al fútbol, y la verdad que siempre me picaba la curiosidad. Era un tema, un aspecto del fútbol de una perspectiva diferente, y la verdad pues que me llamó mucho la atención, y con 14 años pues empecé a compaginar el fútbol con el arbitraje, y a mitad de temporada decidí dedicarme únicamente a arbitrar. Bueno, con 14 años dedicarte al final es un hobby, es un hobby porque no te dedicas, porque estudias, pero bueno, poco a poco pues me iba atrayendo más y me dediqué más. Tu, Julián, ¿jugabas al fútbol o no? Sí. Jugaba fútbol desde, bueno, las categorías inferiores a Levín. A Levín, que son 12 años. Con 12 años empecé a jugar a fútbol. Y hasta 12 o un poquito antes, quizá con 11, pero aproximadamente esa temporada. Ara, òbviament, parlarem de com has arribat a ser-hi un d'aquests assistents de primera divisió de la Lliga de Futbol Espanyol, però clar, què és el que t'atreia de l'arbitratge tan jove, Julián? Perquè costa, no?, segurament fixar-se en l'únic element que quan ets petit al camp potser és el que menys t'hi fixes, no? Bueno, al final el papel del árbitro en un partido de fútbol es completamente diferente al de un jugador. Sí. Al final un jugador, él juega fútbol, se dedica a marcar goles, si eres delantero, si eres defensa, a defender el bal, a defender la portería. Pero bueno, al final el tema del árbitro es una perspectiva en la que tú eres el encargado de dirigir el partido en el que como jugador jugaba. Claro. Y la verdad que esa perspectiva me gustaba mucho, me llamó mucho la atención, y por eso decidí dedicarme. Y también por vocación de mi padre, que bueno, que arbitraba por aquí, por la territorial. Segurament, òbviament, la figura paterna va influir moltíssim. Com has arribat? Perquè ho dèiem, vas començar amb 14, en tens 26, i ja estàs a l'elit del futbol espanyol, que és aquesta primera divisió, que és segurament, no?, on tots els àrbitres, quan comencen, diuen, bueno, el meu primer objectiu segurament és arribar aquí dalt. Bueno, al final empiezas, lo último que te planteas es el llegar a primera división. Al final tú empiezas, decides empezar porque te gusta, y bueno, es cierto que siempre pues bueno, cuando miras la televisión, miras los partidos de primera, segunda división, al final dices, sueñas algún día con poder estar ahí, pero nunca te lo imaginas.
Y luego, bueno, a medida que te vas dedicando poco a poco y, bueno, y a medida que vas consiguiendo los retos que te propones, pues eres ambicioso y quieres siempre aspirar a más, a trabajar más, a dedicar más. Y bueno, pues mira, al final, con suerte, con mucho esfuerzo y sacrificio, pues se consigue. Com tries aquesta especialitat? Perquè és veritat que, òbviament, ets àrbitre, però ets assistent. I això ho tries tu, no, també? Sí, es un camino que yo decidí tomar cuando tenía 16 años. Sí. 16 años yo empecé a arbitrar, empiezas a arbitrar en fútbol base. Al final siempre empiezas por el principio, como claro. Todos. Benjamines, alevines, infantiles, cadetes. Bueno, te recorres todo fútbol base. Y cuando ya tenía 16 años, me da la oportunidad también de ascender como árbitro a la segunda, antigua segunda regional, que ahora es la tercera catalana, después de la remodelación que hubo. Y nada, consigo ascender a mitad de temporada y a final de temporada me proponen la opción de un cuerpo específico que está creado, pero bueno, el hecho de hacer de ir partido de asistente en segunda regional y asistente a primera catalana, a tercera división, y bueno, me creen que puedo tener maneras desde ese punto de vista y me lo recomiendan. Y entonces, bueno, decido acceder allí y, bueno, y ahí empecé. En aquel momento ascendí, se llamaba asistente territorial, sí. Que ibas de asistente a primera catalana. Y luego, bueno, a final de temporada, pues conseguí el ascenso a la tercera división y, bueno, y ahí luego estuve 4 años en segunda división B. Y bueno, luego después de esos 4 años hice el último año playoff, fui presentado para ascenso a segunda división A como asistente, lo conseguí. Y bueno, luego 3 años en segunda división A y este es el primer año en primera división. Pues muy rápido y comprimido, ¿eh? Que vayan. Bueno, también el hecho de empezar joven claro. Es lo que también tiene. ¿Te ha pasado rápido, bro, Julián? ¿Todo aquel temps? La verdad, sí. Si ahora miro atrás, dices, hostia, realmente son. Hace 4 años estaba en segunda división B, estaba a un paso del fútbol profesional de la segunda división. Y bueno, al final estos 3 años tengo muchos recuerdos de todos ellos, pero sí que es cierto, bueno, que al final cada temporada te centras en el siguiente partido y cuando te acaba la temporada dices, ya acabó el año. Yeah. Y sí, al final, no sé, muy, muy, muy agradecido y muy contento, la verdad. Clar, quina és la particularitat d'aquest assistent o allò que t'atrau més d'aquesta posició, no? Tots ens fixem segurament en l'àrbitre principal, menys quan hi ha accions polèmiques, que al final també mires, no?, a l'assistent, però què és el que t'atrau més de ser aquest paper segurament una miqueta més secundari? Bueno, lo que me atrajo mucho como asistente, porque lo empecé a probar, como te dije, cuando era asistente territorial, y sobre todo cuando estaba en segunda regional, que fue cuando empecé a ir a categorías más altas. Lo que me atraía de ese papel es el hecho del calibrar el fuera de juego. Es un papel que me gustaba mucho. Cuando yo salía decía, a ver si puedo estar convencido o poder acertar, al final no poder ver las repeticiones. Claro. Pero el tema del fuera de juego, la verdad que me atraía mucho, me atraía bastante, era una de las características. Y sobre todo el ayudar. Me sentía más cómodo ayudando a la persona con la que iba que quizás siendo yo el principal. Era, no, la palabra no es quizá no es más a gusto, pero me sentía más confortable. I que és complicadíssim, també, òbviament, acabar acertant també aquest fora de joc tan polèmic a tants partits. Clar, àrbitre assistent, has fet el pas, no?, en aquests darrers mesos, any, aquesta primera divisió. Què tal xiular o, no?, formar part d'aquest cos tècnic d'un arbitratge de primera divisió, Julián? Pues la verdad que al final te sientes orgulloso de todo lo que has trabajado, de que al final, sobre todo, lo más importante es el esfuerzo, el sacrificio y estar disponible para que el comité decida si estás preparado o no para formar parte de esa categoría. Y bueno, ha sido, la verdad que estoy orgulloso y bueno, ahora lo que siempre digo, prepararme el siguiente partido, entrenar y todo lo que conlleva prepararme tècnicament, físicament. Ara t'ho preguntaré, això, físicament i mental, que ens importa molt també, no?, aquest aspecte mental dels àrbitres, però has xiulat el teu primer partit de primera divisió. Va ser aquell l'especial, el primer partit de primera divisió, o n'hi ha algun altre que recordes al llarg de la teva trajectòria que dius aquell sí que potser em va marcar més o menys? Bueno, al final, cuando debutas en primera división, segunda división, en segunda B, siempre recuerdas todos los partidos en los que has debutado. Siempre especial, porque es el primero, igual que los playoffs.
son partidos que recuerdas siempre especiales porque es el primero o es una promoción de ascenso a la siguiente categoría, y la verdad que todos ellos los recuerdo con un especial cariño y cada uno de forma diferente. Has xiulat un Alavés Madrid, que va acabar amb victòria blanca en aquest cas. No sé si també és especial el fet, no?, d'equips amb tanta entitat i que tu veure't allí, entre ells, no?, en jugadors que segurament has vist per la tele, no?, que al final també et puja una mica el llistó, no? Bueno, al final, el hecho de arbitrar al Real Madrid en este caso, o arbitrar equipos como el Valencia, como el Mallorca, son al final todos son profesionales, son todos equipos muy grandes, todos los equipos 100% profesionales, todos trabajan al máximo nivel. Y bueno, la verdad que me hace la misma ilusión arbitrar un partido que otro. Siempre lo enfoco de la vista profesional, porque al final es lo que somos, y trabajar al máximo en todos ellos. Què tal la relació al camp amb jugadors? És una cosa també de respecte. La setmana passada parlàvem també amb un àrbitre de CB en aquest cas i ens deia que, òbviament, a mesura que van passant els partits, el respecte s'incrementa, no?, amb els jugadors. També és una mica el futbol així? Hi ha una mica de proximitat entre àrbitre i jugador? Sí, la verdad que hay mucha cercanía entre jugadores y árbitros, hay cercanía dentro del campo. Al final, los jugadores son personas como nosotros. Y dentro del campo, tú le estás arbitrando a los jugadores y ellos pues tienen dudas, te las preguntan. La verdad que son todos siempre todos muy cercanos, y la verdad que no son unas personas diferentes a las demás, son personas normales como todos, pero son profesionales de ello, que se dedican a ello 100%. I com qualsevol altre més. I què és el que li... Perquè em fico en situació, no?, de tu, ja no el debut, sinó en un partit de primera divisió, què és el que et passa pel cap, Julián, quan entres a un terreny de joc de primera, sabent la importància, la magnitud de tot plegat? Bueno, pues primero que todo, lo primero que piensas en... Estás orgulloso de estar ahí, estás contento, y nada más entrar, lo que piensas es en cómo enfocar el partido, cómo lo que has estudiado, preparado el partido, ponerlo en práctica en ese mismo. Y bueno, intentas que todo lo que has visto, lo que has podido informarte de los equipos, tema cómo juegan, pues lo plasmas en el partido. L'àrbitre de CB, en aquest cas, i ho vinc perquè ho tinc fresc, feia una mica de referència que els àrbitres fan molt de scouting, de jugadors, de com juguen els equips una miqueta. És així també en futbol? Claro, nosotros después de cada partido siempre nos vemos nuestros partidos, nos analizamos nuestros partidos para... con una finalidad muy, muy básica, que es cuando tú ves el trabajo que has hecho, puedes saber tus ámbitos de mejora, puedes enfocar, vale, este partido, esto lo tengo que mejorar. Y cuando vas a un siguiente partido, tú lo que miras es cómo juegan los equipos, bueno, cada jugador juega diferente, es más rápido, uno es más lento, uno dispara más, otro dispara menos, para tú en ese momento que tienes el jugador del balón e intuir qué es lo que puedo hacer. Mireu també, Julián, això com a curiositat, els que es queixen més, també. Si saps o no, aquest potser em menjarà una mica l'orella, no? Bueno, no te creas, al final todos los jugadores lo que se dedican es a jugar a fútbol, algunos hablan más, otros menos, pero no, con ninguno en especial, la verdad. Clar, parlàvem abans de la importància de la preparació i ara t'ho deies sobre el terreny, sobre els partits, però a nivell mental, Julián, com ho has anat treballant tu? Ets molt jove, suposo que també, clar, la impressió de l'estadi, de la responsabilitat que t'ocupa com a àrbitre xiular un partit d'aquesta característica, també feu treball mental? Bueno, en concreto, trabajo mental como tal, no vas a ningún profesional ni nada al respecto, yo por lo menos. Lo que pasa es que lo que tú te preparas es que estás en el campo, estás arbitrando, hay mucha gente que va a ver el partido, muchos espectadores, y tú te centras en el partido. Lo que te dicen del público te olvidas 100%, te centras en el partido, si te digo la verdad, no escuchas realmente nada. Tú estás centrado en el partido, cuando estás concentrado te olvidas y... La verdad que si me preguntas es ¿qué recuerdas que te haya dicho el público? No te sabré decir nada, porque estoy tan concentrado en el partido que no me viene a la memoria nada. Clar, ni en accions polèmiques que rebeu, no? Òbviament també escridassades o el que sí, tampoc us afecta aquesta pressió? O sigui, esteu tan immersos en la vostra feina que és important també no estar amb el que l'entorn us està dient? Pues la verdad que es lo que te decía, ¿no? Porque estás muy concentrado, estás muy centrado. Cuando hay acciones polémicas hay más ruido, porque al final cada espectador busca lo suyo para su equipo, pero nosotros somos profesionales, estamos 100% en el partido y la verdad es que no tengo ningún recuerdo que diga, pues, ¿ha pasado esto? No.
Bona notícia, perquè al final també, òbviament, hi ha molts partits, hi ha molta polèmica sempre, en futbol sempre se'n parla, i els primers que rebeu sou vosaltres. Clar, que t'anava a preguntar, Julián, tens 26 anys, tens una carrera llarguíssima encara per davant, algun partit especial que diguis, aquest sí, m'agradaria xiular-lo, o un camp que no hagis visitat que diguis, m'agradaria ser-hi aquí també, no?, i formar part d'això? La verdad que no tengo ahora mismo ningún partido en mente que diga me haría ilusión hacer este. Al final lo que te hace ilusión es que llegue el fin de semana, que tengas el partido, ir a hacer el partido, trabajar al máximo en ese partido y que llegue el siguiente y con muchas ganas, la verdad. Ara parlàvem abans d'entrar que les competicions, no? Us toca cada dues setmanes o com va això? Com funciona una mica? Bueno, al final, por plantilla, son 20 árbitros, 40 asistentes, el equipo se forma de un árbitro y dos asistentes, entonces de los 20, como hay 10 partidos, salen 10 y la semana siguiente suelen salir 10. Esto no es siempre porque puede ser que un árbitro tenga molestias, que el CTA considere que para ese partido le conviene mejor hacer un árbitro capitular la semana anterior, entonces hace dos semanas seguidas. Entonces depende, al final el comité es el que designa, el que decide junto con la liga qué árbitro es el que mejor viene para cada partido, pero normalmente suele salir a que haces una, descansas otra, pero bueno, no es matemático, por lo que te he comentado antes. Doncs amb Julián Villaseñor, òbviament, que és àrbitre d'aquí, de Tarragona, 26 anys, deixa'm, Julián, que et faci una última pregunta, perquè estem acabant aquest dorsal del 2001, és l'últim en aquest cas, un desig per aquest 2022 com a àrbitre, com a, òbviament, professional també del món del futbol. Bueno, al final el deseo que tienes en la cabeza es que todo salga bien, que disfrutar, si disfrutas y dedicas y trabajas, eres feliz y bueno, es pensar en el siguiente partido, en la semana, en la preparación y en todo lo que conlleva eso. ¿Tens assignat algun partit ja a la tornada o no encara? No, de moment no. Encara no ho sabreu. Doncs Julián Villaseñor, que òbviament és àrbitre de la Lliga de Futbol Professional d'aquí de Tarragona, que està xiulant a l'elit del futbol espanyol. Ha estat un plaer parlar amb tu, Julián. Moltes gràcies. Moltes gràcies al Julián i també moltes gràcies a vosaltres per formar part d'aquest dorsal 12 de cada dilluns, de cada setmana, apropant-vos sempre la informació del territori dels equips de casa nostra. Una abraçada també al nostre company, el Sergi Amat, que el tindrem aquí de seguida, òbviament, amb nosaltres. Tornem al pròxim 2022 amb més esport local, amb més bàsquet, més futbol sala, més resultats i tot el que es dona de l'actualitat dels equips de casa nostra. Ha estat un plaer, com sempre, estar al vostre costat. Gràcies i bona entrada d'any. A reveure.